Jo, Albert, què estàs fent? Mira, aquí jugant al joc d'en Fèlix Bitllet, en Fèlix Bitllet. Un joc d'internet que, mira, es tracta d'anar robant calés de 500 euros, bitllets i tot això, és molt fàcil, Ah, està molt bé, molt bé. Sí, sí. Tu, però com hi són divendres, va, que has d'explicar l'acudit. És veritat. Hòstia, espera't, abans de l'acudit, tu què en penses de la poesia? La poesia? La policia va arribar a l'Ajuntament, va picar a la porta, la poesia, va entrar, ho va començar a remenar tot, es van tenir un intercanvi de paraules amb l'alcalde, l'alcalde li va dir a la vedra, home, policia. Un intercanvi, van capgirar-ho tot i se'n van endur l'alcalde a la presó, tu, la poesia. Però no m'has entès, vull dir del poema. El poema s'ha de treure l'alcalde de la presó. Això sí, un poema gros, això, treure l'alcalde de la presó. Sí, sí. Uf, pobres alcaldes, pobres polítics, pobrets, planyeu-vos. Ai, mare meva, vaig a jugar al joc d'en Fèlix Bitllet. Està malalt aquest tio, està malalt. Treu-el, està malalt.